Hola, sóc la Carlota Gurt, l'autora de Cavalcarem tota la nit, que va ser el Premi Mercè Rodoreda 2019. És un recull de contes, de 13 contes, que va sortir publicat al febrer, i se n'han fet 3 edicions, cosa que va ser com molt inesperada, i que estic molt contenta, perquè realment no ha sigut bastant increïble. I això, són 13 contes, una mica tenen una mena de fil conductor que els va travessant a quasi tots, a la majoria, que podríem dir que és la contenció, una mica una reflexió sobre si ens contenim o si no ens contenim, si contenir-se és ser covard o ser valent, si deixar de fer una cosa és amputar-se o és la llibertat, no? És una mica reflexió sobre això al voltant d'uns personatges molt normals, no? Diguéssim, que podria ser jo, que podria ser una, no? Una nena, una senyora que té una botiga. Són molt importants la reflexió sobre les relacions i normalment la majoria dels contes estan muntats al voltant d'una idea, d'una imatge, no? D'una metàfora que després cadascú interpreta com vol, no? Llavors, la coberta, com veieu, és una noia que fa funambulisme, una mica amb aquesta idea de que són personatges que estan una mica caminant i no saben cap on acabaran caient, no? Si acabaran d'una banda o cauran de l'altra. Hi ha moments de les nostres vides que tot sembla possible i som funambulistes, no? És un llibre dedicat als funambulistes que som tots. Us llegiré un fragment d'un conte que es diu Segons fets a la nostra mida i és un conte que va sobre el matrimoni. Això és un spoiler, no? Però bé, si us el llegiu potser no ho recordareu. Va d'un home que la seva dona l'envia a un estudi que tenen a buscar una capsa. Una capsa que és rectangular i blanca, com si fos una capsa d'un tortell, i no sabem què hi ha dins d'aquesta capsa, no? I llavors ell surt de casa amb aquesta capsa i cada cop li pesa més la capsa, no? Cada cop li pesa més i més i es fa com gran i el comença a esclafar, no? I bé, si voleu saber ben bé què és el que hi ha dins de la capsa, doncs l'haureu de llegir, eh? Us en llegiré un fragment del mig. Diu, tanca el pis, surt al carrer. El sol ofèn, la vorera es fon, arenes movedisses d'asfalt, i ell saltant de pedra en pedra amb el tortell amarg en braços. És incòmode de portar l'embalum aquest. De cop, li sembla més gran que fa una estona. Els àtoms del cartró, també, dilatant-se. Baixa les escales del metro de costat per veure els graons i no fotre's de nassos. Una parella de xinesos el passen de llarg, seriosos. Diu que les xineses es casen de vermell, que porta bona sort. Bona sort, diuen. És això el que cal? Bona sort? I ell? En té o no, de bona sort? La sort es té? Es troba? Es busca? Anar a ca la Droguer demanar un quilo de bona sort per emportar. No, no, no cal que me l'emboliqui. És per consum immediat. Sortir al carrer i empatxar-se'n. Deixa la capsa a terra per buscar la targeta de metro. La blancor empolsinada contrasta contra el terra ronyós. Té un desig fugaç d'abandonar-la allà, deixar que tot de desconeguts hi ensopeguin, la trepitgin, l'embrutin de petjades. Però no, això no es fa, oi? Seria lleig, seria covard. I les males cares que es guanyaria, clar. Posa la targeta a la ranura. Se la guarda a la cartera i s'afanya a recollir aquell vestigi blanc del passat. Avança pel passadís. Llum criminal de fluorescent. Brutícia. Cares llargues. Aquella olor inconfusible, picant, d'intestins urbans. Què és? El balast de les vies? La falta d'oxigen? Els somnis morts de la ciutat que cauen al fons i es descomponen? I ella allà, amb allò, recorrent el passadís interminable, la vida interminable, la milla verda, el decenni verd, fins a la mort, fins que la mort us separi, va dir aquell. Ja era l'andana. El paquet li comença a pesar. Té els braços adolorits de la posició rígida. Les mans se li enrampen una mica de tant fer pinça. Es posa al banc. Allà, en aquella estació, en una altra vida, la va portar a Collibè, mentre ella li deia entre rialles, «Pare, burro, baixa'm!» I ell va córrer com un toro fins a l'altre extrem i quan la va deixar a terra li va fer un petó calent en una altra vida, quan encara tenien petons calents.